Bon dia per la vesprada. Moltíssimes gràcies a tots, en primer lloc a tu per la teva presentació, gràcies a tots també per la vostra presència i moltíssimes gràcies a l'Ajuntament de Bon Repòs i Mirambell per haver fet possible que estiguem avui ací presentant els resultats d'una recerca que, com deia l'alcaldessa, el mateix Ajuntament ha promogut. Perquè, com ella mateixa explicava, jo us expliqué la intrahistòria, fa un parell d'anys ens van convidar des de l'Associació Cultural Macarella a presentar i a parlar d'aquest llibre que havien llegit en el grup de lectura, Ferarca, històries medievals valencianes, i una vegada que vam fer aquest contacte, l'Ajuntament, com dèiem, li va encarregar a Ferran un informe urbanístic i històric del nucli de Mirambell. I va donar la casualitat que, paral·lelament, jo mateix estava fent una investigació en l'Arxiu del Corpus Christi de València, que és el principal arxiu de protocols notarials que tenim els valencians, i, per casualitat, com ella estava fent aquesta investigació, vaig mirar algunes sèries a veure si trobàvem informació relativa a Bon Repòs i Mirambell, amb la sort que van començar a aparèixer moltíssimes dades totalment desconegudes i algunes fins i tot sorprenents. En conseqüència, quan l'Ajuntament finalment li va demanar a Ferran publicar aquell informe històric-urbanístic, nosaltres mateixos vam proposar fer una investigació més àmplia i més completa sobre els orígens medievals de Bon Repòs i Mirambell, que és el que presentem avui ací. No ho podem fer amb el llibre, que està previst, com es deia, i que en part ha finançat Global Òmnium, ja que no el tindrem fins a d'ací uns mesos. De fet, el llibre ja està escrit, està en procés d'edició per part de la institució Alfons el Magnànim de la Diputació de València, però, com dèiem, no estarà fins a finals d'any, esperem que amb sort estiga d'ací uns mesos. Evidentment, ja avisarem quan estiga per a que qui el vulgui comprar puga fer-ho. Però ara mateix, ja avui, vos avançarem alguns dels principals resultats d'aquesta investigació. I abans de fer-ho, m'agradaria presentar-vos a la meva granoteta Gustavo, que, encara que va vestida de xiquet, no sé si es veu molt bé ahir, té uns 35 anys. I vos la vull presentar perquè, per a mi, representa un poc el que fem els historiadors. Per què dic això? Doncs perquè l'altre dia, quan estàvem buidant la casa dels meus avis, vaig obrir una caixa i me la vaig trobar allà dins i realment jo ja ni me'n recordava que existia. Havia jugat molt amb ella quan era molt menut, quan tenia 4-5 anys, i en veure-la em van vindre al cap tota una sèrie de records que havien quedat sepultats per capes i capes de memòria i que ja no recordava en absolut. Doncs el que fem els historiadors és paregut al que ha fet amb mi esta granoteta. És a dir, som catalitzadors a través dels quals recuperem records. Records que fins i tot potser ningú ja no tenia en el cap, però que serveixen per a modelar i enfortir la nostra personalitat, que està feta precisament a base de memòries. Perquè si tenim una personalitat, individual o col·lectiva, és perquè tenim records i a partir d'aixòs records podem saber qui som. Així que avui hem vingut ací a rescatar algunes memòries de Bon Repòs i Mirambell que esperem que a partir d'ara formen part de la personalitat, de la vostra personalitat com a poble. I en primer lloc començarem per explicar-vos una dada clau, una de les principals aportacions del llibre. I és que fins ara era realment estrany que les informacions més antigues que teníem de Bon Repòs i Mirambell foren d'una data tan tardana com 1472. Tardana per als historiadors, evidentment. En aquest any teníem el document més antic conegut del poble que indicava que la localitat pertanyia al cavaller Francí Jardí de Menaguerra i que mentre que Bon Repòs era un nucli de cristians, Mirambell era una moreria, un nucli de musulmans que el van habitar fins a l'expulsió dels moriscos en l'any 1609. Però, com dic, per als historiadors això és una data molt tardana.
perquè normalment els historiadors valencians de qualsevol poble de l'Horta tenim informacions molt anteriors, com a mínim de 2 segles abans del moment en què Jaume I va conquerir València en 1238. Per què, en canvi, de Bonrepòs i Mirambell no teníem cap dada entre 1238 i 1472? Doncs per 2 raons que explicarem amb més detall posteriorment. En primer lloc, perquè Mirambell no va existir fins a 1450 aproximadament, quan es va fundar el seu nucli, i en segon lloc, perquè Bonrepòs sí que existia en època de Jaume I, però amb un altre nom que va tindre fins al segle XV. I és per això, evidentment, que amb anterioritat no podíem trobar cap informació sobre Bonrepòs i Mirambell perquè aquests noms no existien en l'Horta de València. I vosaltres direu, com es deia Bonrepòs abans del segle XV? Doncs ni més ni menys que Carraixet. És a dir, que abans que el barranc es diguera barranc de Carraixet, hi havia un poble que tenia aquest nom, Carraixet, i era el mateix poble que després va ser anomenat Bonrepòs. És a dir, l'actual Bonrepòs és l'antic Carraixet. I com ho sabem? Doncs perquè hem trobat tota una sèrie de documents notarials de les dècades de 1430 a 1460 que fan referència a Bonrepòs i que parlen del loc de Bonrepòs abans dit de Carraixet, o també del loc de Bonrepòs àlies de Carraixet. Per tant, sabem que abans d'aquella època, Bonrepòs s'anomenava Carraixet. I, en efecte, Carraixet és un poble que sí que trobem amb anterioritat en aquesta zona ja des d'època de Jaume I. És a dir, que quan Jaume I va conquerir València en 1238, existia un poblat andalusí, ja d'època musulmana, anomenat Carraixet, que posteriorment, ja en el segle XV, va canviar el seu nom pel de Bonrepòs, com explicarem després amb més detall. Però abans de fer-ho, ens detindrem primer en aquella època musulmana, anterior a Jaume I, per tal de conèixer els orígens primigenis de Carraixet, vinculats al procés de construcció de les séquies de l'Horta de València per part de llauradors berbers i àrabs, com ara mateix vos explicarà Ferran Esquilache. Funciona? Sí, es que no té llum. Sí que sí. Val. Vaig intentar explicar-vos un poc la història de Carraixet en època andalusina, de l'Àndalus, època dels musulmans, però una història un poc diferent al que se sol fer, perquè penseu que la història tradicionalment s'ha fet sempre amb documents escrits, això que acaba de contar Vicent sobre que Carraixet després es va dir Bonrepòs, ho sap perquè ho ha vist en documents escrits que estan en arxius, que és com tradicionalment s'ha fet la història. Però ja fa moltes dècades que se va incorporar el que tots coneixem com a arqueologia. Arqueologia que no sempre necessàriament se fan excavacions arqueològiques, que són molt costoses, que sempre aporten informació molt útil, però que són molt costoses de fer, econòmicament també, no sempre n'hi ha pressupostos. I n'hi ha altres metodologies arqueològiques per aconseguir treure informació. I una d'elles és estudiar el paisatge, com el que vos vaig explicar ara. Perquè, per a mi, el paisatge, això que esteu veient, aquesta horta en perspectiva, el paisatge, les estructures agràries, són com un document dels que Vicent veu en els arxius, doncs jo vaig ahir i ho llisc de la mateixa manera que es faria un document. Això que teniu ahir, és per il·lustrar, és la zona de Bonrepòs, allò és Carpesa, Vinalesa, és l'horta que tots coneixem, la que tots xafem, la que tots hem viscut, la que podem veure actualment en la foto o xafant-la. Això, però, no sempre ha sigut així. Aquesta és la diferència. Això, tradicionalment sempre hem pensat que havia sigut així, però no sempre ha sigut així. En època de l'Àndalus, en època de Carraixet, no era l'horta exactament igual. I a partir del que ara vos explicaré, de com era aquella horta en època de l'Àndalus, hem aconseguit treure informació de què era aquell poble, aquella alqueria en el sentit musulman, és a dir, no una casa com les que avui en dia coneixem com una alqueria, sinó un poble, una cària, un poble, una alqueria en època musulmana és un poble. Doncs anem a veure què podem saber de la història de l'alqueria de Carraixet. Com dic,
l'horta no era així. Això que teniu ahí és una foto, la foto del fons, és una foto de 1945, que és la més antiga que n'hi ha, la foto aèria més antiga que n'hi ha d'Espanya. La van fer l'exèrcit americà en 1945 i després en el 56 van fer una altra. És la foto aèria més antiga que n'hi ha. I ahir podem veure, no se veu molt bé perquè està molt clara, però en fi, és com era l'horta en 1945. Per això, Bon Repòs i Mirambell, que estan, a veure com va això, ara no ho veig, Bon Repòs des que està per ahir, no ho veig bé, i Mirambell és això, que apenas se veuen, perquè és que la foto no se veu bé, però bueno, quan estigui imprès se veu millor, us asseguro. Això era com era l'horta en 1945 i que és una herència de com era des de fa segles, des de l'edat mitjana, des de l'època de Jaume I probablement. Però en època andalusina no era igual. I això ho sé perquè després de reconstruir tot el sistema hidràulic, tot això que veieu ahí en blau són les séquies actuals, que encara existeixen moltes, altres han desaparegut per l'avanç urbanístic del mateix poble, però altres encara estan, que són les mateixes que han hagut sempre, des d'època medieval. El sistema d'irrigació, des de la sèquia Mare de Montcada, que està a dalt, ahí s'ha un creu al barranc, això és Vinalesa, per ahí segueix, i estos són els braços que van regant tota aquesta part, de Bon Repòs Mirambell, de Cases de Bàrcena, Follos, etc., i Meliana. Bueno, doncs, tot això, una vegada ho he reconstruït, és quan jo ho llisc de la mateixa manera, com vos he dit, que se llig un document històric. Això és molt difícil d'explicar. Jo entenc que ara mateix m'estic sentint i estic dient, què m'està contant aquesta persona? És molt difícil d'explicar, però sí, a partir d'això se poden interpretar les formes i explicar com era l'horta abans, anar llevant les capes. Tot això que coneixem ara de l'horta en extensió, aquesta que hem vist abans, això és d'època de Jaume I. Després de Jaume I, de la conquesta, Jaume I coneixeu tots el llibre del repartiment, va començar a repartir terres entre la gent que havia vingut a conquerir València amb ell, a l'exèrcit, i conforme anaven repartint terres, després anaven assignant-los totes aquestes terres, dividint-los en parcel·les i assignant-los aquestes terres. Però abans d'aquesta conquesta no existia l'horta de Xina. Després de la conquesta, l'horta era com això que teniu ahí. Aquestes taques verdes són les hortes que se regaven en època de l'Àndalus. Només això. Tota la resta, tot el que es veu en la foto, reconstruït, tot això és posterior a Jaume I. Tot no, perquè, per exemple, tota la gent que coneix bé l'horta sabrà que en aquesta zona d'ací es diu, per exemple, la Marjal, té aquest nom. Això és perquè antigament això era una marjal. No té aquest nom per qualsevol cosa. Avui en dia és un tros d'horta absolutament consolidada. Ningú diria que ahir hi havia fa un temps una marjal, però ahir fa segles va haver una marjal. Ara mateix no sé dir quant de temps, però segurament ja fa uns quants segles ahir n'hi havia una marjal. I igual que ahir n'hi havia una marjal, n'hi havia totes aquestes zones que estarien, n'hi haurien cultius de secà, cultius que se regaven esporàdicament, però hi haurien marjals com la que hem vist, que servia per a pastures, per al ramat. O sigui, era un paisatge, un ecosistema, un sistema agrari molt diferent al que tots coneixem de l'horta en extensió. L'horta en extensió és un concepte posterior a Jaume I i és una idea que és molt diferent a aquesta horta anterior en el que només se regaven aquestes zones que estan en verd, que són les que estan lligades a cada alqueria, és a dir, a cada poblet. Això seria l'horta de Follos, que és la més gran, perquè Follos seria en aquella època l'alqueria més gran que n'hi havia en la zona. Això seria Vinalesa, que Vinalesa actualment està a dalt, però en època andalusina estava més lluny perquè segurament seria un rafal. Un rafal és el que en època de l'Àndalus era una finca, el que avui diríem una gran finca, que era d'una persona, un propietari. Així com en les alqueries, en els pobles, vivia gent i tenien les seues pròpies terres, com actualment, que tenen les seues terres, les treballen i ja està, són llauradors. Això en època de l'Àndalus era igual. Però en el Rafal era una gran finca on hi havia un propietari, un únic propietari, i els que treballaven eren gent jornalers o gent a sou. Doncs bé, Vinalesa era un Rafal, per això es diu Vinalesa. Vinalesa ve d'Ibn Alisa, és un nom d'una persona en realitat. No és com Follos, que és un nom més antic. Després, això seria una alqueria que es coneix com a Xirivella, no la Xirivella del poble actualment de l'Horta Sud, sinó una Xirivella que n'hi havia en l'Horta Nord. Això apareix en el llibre del repartiment i, de fet, en el llibre del repartiment apareix com a Xirivella Iuxta Nacarella, és a dir, Xirivella que estava al costat de Nacarella, que és justament eixa que teniu ahí. Nacarella, com apareix en el llibre del repartiment,
o Macarella, que és com tradicionalment se li ha dit, i encara es coneix com a partida actualment això. I finalment, eixa és l'horta de Carraixet. Ara ho veurem molt millor, bueno, així ja he ficat en detalls, vos puc explicar molt breument com crec aquesta conclusió, perquè clar, jo vos ho estic contant i vos ho teniu que creure i ja està, però en realitat, fixeu-vos, estos braços, fixeu-vos com estos parcel·laris que són, a veure, si ho aconseguís explicar bé. Fixeu-vos com a partir d'estos braços, que porten l'aulla des de la sèquia mare, van eixint regadores que són perpendiculars a la sèquia mare, paral·leles entre elles, formen aquestes parcel·les, fixeu-vos, quadrades, grans. Tot això és un tipus d'estructura que és de l'època posterior a Jaume I, de la colonització dels cristians que van vindre després de la conquesta. Tot això és el sistema de com se construïen les parcel·les. Per contra, fixeu-vos que diferent és el que n'hi ha dins de les zones verdes. Fixeu-vos com a partir d'un punt, per ahí ve el braç, i a partir d'un punt, fixeu-vos com s'obri, se va ombrint, així com de forma arborescent, se va eixamplant, i fa aquestes formes acampanades o en forma de pera, o com esta, veus? En forma de pera, fan aquestes formes. Això... Les mesures. Sí, exactament, i les mesures. Totes aquestes parcel·les tenen, totes no, però la majoria, tenen unes mesures que són exactes en fanicades o en cafissades, que són el sistema, que tots el coneixeu, les fanicades, que és com se compta en l'Horta de València, i això és un sistema de mesures que s'inventa el propi Jaume I i el posa en els furs. Quan Jaume I dona els furs de València en 1238, inclou aquest sistema de mesures que és completament nou, se l'inventen en aquest moment. No el rei en persona, evidentment, però bueno, se l'inventen en aquesta època i introdueixen, és nou. Per tant, totes aquestes parcel·les que estan enfanecades i encafissades és perquè són posteriors a aquesta època quan s'utilitzava aquest sistema de mesures. Per contra, les parcel·les que n'hi ha dins d'aquestos rogles no encaixen en les mesures enfanecades que són d'època de Jaume I. Encaixen en altres mesures que no sabem quines són, perquè no coneixem el sistema de mesures andalusí, però és un altre sistema. O sigui, fixeu-vos com són formes distintes, les mesures també encaixen i tot això és com ve a identificar-se tots aquests rogles que n'hi ha al costat de cada poble. Per tant, la idea principal que vull que se quedeu és això. L'horta, que tots coneixem, no era així en època de l'Àndalus, al costat de cada poble, de cada alqueria, doncs n'hi havia aquests rogles que una vegada llevem tots els afegits posteriors a l'època de Jaume I i posteriors a l'època moderna i tot, que arriba a l'horta actual, doncs el que tenim és aquest sistema. Fixeu-vos com a partir de la sèquia mare, que per això és la sèquia mare, que serveix fins a Puçol, doncs els diversos braços van portant l'aulla a les diverses alqueries en les seues hortes. Esta en concret és la de Carraixet, que he dibuixat així, per a que sapigueu més o menys on quedava, doncs he dibuixat en una línia roja. No sé molt bé, podem apagar un poc la llum, però si per un moment es veu. Després tornem... Mireu, aquesta línia blava és el braç, que encara existeix, el braç de Carraixet, que encara existeix avui en dia, per ahí passa l'aulla encara. Bueno, tens raó. Antigament, en l'edat mitjana es deia de Carraixet, actualment es diu de Mirambell, sí senyor. I a partir d'ahí començava a obrir-se i regava tota aquesta zona d'ací. Per aquest polígon, per aquest carrer, que perdó, no sé com se diu, però vosaltres ho sabreu, fins a aquest carrer i fins a la carretera de Barcelona, per descomptat, que la carretera de Barcelona, això sí, és la via Augusta, des d'època romana, i va continuar existint. A partir del Carraixet cap a baix ja és més dubtós, però del Carraixet cap amunt... Ai, perdó. Del Carraixet cap amunt és segur que és la via Augusta romana i en època de l'Àndalus dels musulmans va seguir existint, i en època cristiana, i en època moderna, fins a fa 4 dies que van fer més carreteres. Però aquesta carretera, aquest camí ha existit ahir des d'època romana. I l'horta de Carraixet es recolzava directament en la carretera. Aquest era l'espai que se regava en època de l'Àndalus, en època dels musulmans, quan Carraixet, l'actual Bonrepòs, era un poble. I la resta, com dic, no, per ahí segur que n'hi havia coses. No sabem el què, perquè quan se construeixen aquests camps en època de Jaume I i posterior, això segurament són d'època de Jaume I, destrueixen el que n'hi ha abans. Estan construint les noves parcel·les, no sabem què n'hi ha abans, perquè estan les noves. Però podeu imaginar-s'ho, perquè probablement en tots els llocs serà igual. Això, cultius de secà, arbres, cereals, tot això. I crec que ja està... Sí, no, això era només la reconstrucció inicial per a recordar-vos de nou la idea de que l'horta és diferent.
i ara segueix Vicent. Molt bé, jo explicaré, acabem de veure els orígens de Carraixet en època andalusina, en època musulmana, però Carraixet va ser conquerit per Jaume I, com tots sabem, no només Carraixet, sinó la ciutat de València, entre 1237 i 1238, i què va passar en aquell moment? Doncs que els musulmans van ser expulsats de les seues cases i terres, que van ser repartides entre els cristians, que arribaven del nord, d'Aragó i de Catalunya, segons va quedar clarament reflectit en l'anomenat llibre del repartiment. El mateix va passar amb la població i l'horta de Carraixet, encara que certament el topònim, és a dir, el nom de Carraixet, apareix molt poc en el llibre del repartiment, per exemple, en contrast amb les terres de la veïna Macarella, que sí que són esmentades moltíssimes voltes. Desconeixem la raó per la qual Carraixet apareix tan poc en el llibre del repartiment, però almenys sabem que la zona va continuar dient-se així, Carraixet, ja que al llarg dels segles XIII i XIV hi ha diversos documents que parlen de les terres i del terme de Carraixet. No obstant això, el que no sabem és què va passar amb la possessió senyorial de la població en conjunt, és a dir, qui era el seu senyor feudal, encara que podem pensar en diverses possibilitats raonades. En concret, quan es va produir la conquesta cristiana, algunes localitats van ser donades a senyors feudals, com per exemple Follos va ser donada a un senyor, més tard també Vinalesa, per tal que foren els seus propietaris. Altres llocs, en canvi, es van quedar dins els dominis directes del rei, és a dir, el mateix rei era el propietari, que es coneix com a reialenc, que ací en l'horta depenia directament de la ciutat de València i estava davall del domini de la corona, com per exemple va passar amb Meliana, que va ser sempre de reialenc. Meliana no es va donar mai a cap senyor i va continuar el domini directe del rei i de la ciutat de València. I encara altres poblacions, normalment el seu terme, o unes poques, el seu terme es va dividir. Eren mig de senyoriu i mig de reialenc, com va passar, per exemple, amb Alboraya o amb Almàssera. Doncs bé, no sabem què va succeir amb Carraixet en el moment de la conquesta cristiana. Si es va donar a un senyor que no coneixem, del qual no tenim dades, o si es va quedar dins dels dominis de la corona, pertanyent al rei i pertanyent a la ciutat de València, encara que per certs indicis pensem que és més probable este darrer cas i que, com va passar amb Meliana, o també amb Xirivella i Macarella, el que després seria Cases de Bàrcena, es quedarà dins del reialenc i dins de la jurisdicció de la ciutat de València, almenys fins a mitjan segle XIV aproximadament. A partir de llavors, no obstant, ja documentem un senyor com a posseïdor feudal de Carraixet. M'estic referint al cavaller Berenguer Fabra, d'una família nobiliària de València, que en 1370 apareix com a senyor i com a propietari de Carraixet. Però també sabem que aquell mateix any Berenguer Fabra va renunciar a la senyoria, per la qual cosa el lloc va passar a dependre a la mateixa ciutat de València. És a dir, que probablement el rei havia donat el poble de Carraixet a Berenguer Fabra, però pot ser perquè aquella va ser una època de pestes i de moltes dificultats i no en treia massa profit, Fabra va acabar tornant la possessió a la capital. De fet, en aquest document de 1370 apareixen els caps de família que habitaven Carraixet en aquells moments, i eren únicament 6. Es veieu ahí: Guillem Batlle, Miquel Esteve, Pere Forç, Domingo López, Domingo Miquel i Jordana, que era la viuda de Pere Aparici. Per tant, sabem que en 1370 Carraixet era un poble molt menut, en el qual hi hauria com a molt unes 25 persones en total, i eixa menudesa, eixe volum reduït, va caracteritzar la població durant la resta de l'edat mitjana, com anirem veient. En tot cas, cal dir que després de Berenguer Fabra, després que Berenguer Fabra tornara a Carraixet a la ciutat de València, veiem un poc més tard, a començaments del segle XV, que ja hi ha un nou senyor de Carraixet. És a dir, que segurament el rei o la ciutat de València van tornar a donar o a vendre el lloc de Carraixet, en aquest cas a un senyor eclesiàstic que era el retor de Massamagrell, anomenat Pere Osinyà.
Ho sabem perquè aquest home va morir en 1411 i en el seu testament, que es conserva en aquest cas en l'arxiu de la Catedral de València, es deia que l'Oloc de Carraixet, prop les Tavernes Blanques, és pertanyent a l'Odit defunt. De fet, en el testament es fa un inventari de totes les possessions d'aquell retor de Massamagrell i veiem que vivia a la ciutat de València i tenia també moltes terres al Buixec, però la seva principal possessió era la de Carraixet, on tenia una casa de senyor amb un gran celler per a fer vi i també un hort contigu molt interessant, ja que en l'inventari es diu que era de 7 fanecades i hi havia molts tarongers, és a dir, un hort gran. I dic que és molt interessant perquè és ni més ni menys que l'hort de tarongers més antic documentat mai en terres valencianes. De fet, hem de pensar que devien ser taronges amargues, taronges bordes, perquè la taronja dolça no va arribar a Europa fins a finals del segle XV, quan la van portar els portuguesos des de l'Índia, però, fora com fora, Perocinyà tenia aquest hort de taronges amargues. De fet, les taronges amargues llavors tenien usos medicinals i també alguns usos culinaris, i segurament el senyor de Carraixet les cultivava per a vendre-les en aquest mercat, que era un mercat reduït, però era un mercat de luxe i, per tant, molt preuat. No obstant això, Perocinyà va morir en 1411 i Carraixet va passar a mans d'un altre senyor, en aquest cas Jaume d'Esplà, un dels notaris més importants de la València del moment. De fet, va ser el notari que va representar els valencians en el compromís de Casp de 1412, on es va escollir com a nou rei de la Corona d'Aragó a Ferran d'Antequera, i va ser també el primer notari de la Generalitat Valenciana. No debades, el Palau de la Generalitat de la ciutat de València s'alça sobre el que era la casa del mateix Jaume d'Esplà, senyor de Carraixet, a la capital. En tot cas, la senyoria de Jaume d'Esplà va durar molt poc i en 1417 veiem que Carraixet pertanyia a Joan Escorna, un cavaller d'una altra família nobiliària radicada a la ciutat de València. Però tampoc la senyoria de Joan Escorna va durar molt i en 1423 sabem que Carraixet estava en mans de Galceran Civera. Galceran Civera era un jurista, un advocat, que havia ennoblit, s'havia fet cavaller i havia adquirit la possessió senyorial de Carraixet. De fet, el seu període és molt important, ja que va ser ell qui va decidir el canvi de nom de Carraixet pel de Bonrepòs. En concret, en 1438 i 1439 tenim els primers documents en què, com hem mostrat abans, es parla del Loc de Bonrepòs, abans dit de Carraixet, o del Loc de Bonrepòs, àlies de Carraixet. I cal dir que també en aquells moments no només s'emprava el nom de Bonrepòs, sinó també el de Bellrepòs, que apareix indistintament en la documentació. De fet, en la llengua medieval, bon i vell eren completament sinònims i, per tant, dir Bonrepòs i Bellrepòs era dir exactament el mateix, encara que amb el temps va anar consolidant-se el nom de Bonrepòs, sobretot en el segle XVI. Però per què Galceran Civera va decidir canviar el nom de Carraixet pel de Bonrepòs o Bellrepòs? Doncs així entren en joc diversos factors, com a mínim 3. En primer lloc, cal remarcar que no és una situació única ni excepcional, sinó que es va donar en altres poblacions del Regne de València durant la mateixa època. Per exemple, en l'Horta de Vila-real, una sèrie d'antigues alqueries andalusines van passar a anomenar-se Bonretorn, Bonastre i Bellavista, és a dir, noms que també indiquen confort i benestar. Igualment, també sabem que a la Safor, el lloc de Rafalmau, es va dir Miramar cap a 1420 i el de Sotalla va rebre el nom de Bellreguard en 1430. Per tant, eren canvis semblants, just en la mateixa època, que el que buscaven sobretot era donar més prestigi a la senyoria, atorgant uns noms un poc més grandiloqüents i atractius. Però a més, en el cas de Carraixet i Bonrepòs, hi havia potser altres dues raons importants. Per una banda, el fet que el nom de Carraixet havia quedat connotat negativament per la instal·lació de les anomenades forques de Carraixet.
En concret, en la dècada de 1350, la ciutat de València va decidir posar un patíbul amb 3 forques just en el pas de l'anomenat Pont de Carraixet, és a dir, on el camí reial, l'antiga via Augusta, creuava per damunt del barranc fins a arribar al terme de Carraixet. Com tots sabeu, encara en Tavernes, al costat del barranc, hi ha el cementeri dels ajusticiats i l'ermita dels desemparats, enfront, i allà mateix la ciutat tenia unes forques on eren penjats els condemnats a mort o els penjaven a la ciutat de València i una vegada morts els portaven fins ací i els deixaven penjant a la vista de tots durant dies i dies i dies fins que els cossos anaven podrint-se i anaven caent, formant un espectacle de putrefacció, sang i terra que, evidentment, no era gens agradable per als que passaven per allà. I com deia, des d'un principi, eixe patíbul va rebre el nom de Forques de Carraixet, fins al punt que era una referència tan important, amb els morts penjant a la vora del barranc, que el nom de Carraixet va acabar denominant tota la Rambla, tot el barranc, des de l'interior fins a la mar, cosa que en un principi no era així. I de fet, segurament Galceran Civera, amb el canvi toponímic, el que intentava era deslligar la seva població d'aquella connotació tètrica que vinculava el nom de Carraixet amb les forques. Però és que encara podem afinar la cosa un poc més. Per què Galceran Civera va triar el nom concret de Bon Repòs o Vell Repòs? Doncs tal vegada hi hagi una explicació molt determinada per a la seva tria. La bona qüestió és que sabem que el pare de Galceran Civera va construir en 1414, per dir un poc abans, una capella en el convent de Sant Domingo de València dedicada a la Mare de Déu de la Llet, on a més va instal·lar este retaule que veieu ací, en què fins i tot s'ha dit, no sabem si és veritat o no, però podria ser lògic, perquè moltes vegades els que pagaven els retaules es feien pintar, s'ha dit que aquests dos personatges que veieu encerclats serien el pare de Galceran Civera i el mateix Galceran Civera, senyor de Carraixet. I què té a veure això amb el que vos estic comentant, amb el canvi de nom de Carraixet per Bon Repòs? Doncs el fet que en la cultura cristiana medieval la Mare de Déu de la Llet, que veieu ací, també és coneguda com la Mare de Déu del Bon Repòs, perquè representa una escena en què la Verge Maria està reposant amb el Jesuset i aprofita per alimentar-lo. Per tant, si els Civera també associaven la Mare de Déu de la Llet a la Mare de Déu del Bon Repòs, és molt probable que eixa fora la raó per la qual van decidir triar el nom de Bon Repòs o Vell Repòs, el seu sinònim, per a la seva població de Carraixet. O sigui, que igual no només haureu de celebrar les festes del Pilar en octubre, sinó també les festes de la Mare de Déu de la Llet o de la Mare de Déu del Bon Repòs, que són en setembre. Deixem ahir per si algú ho vol arreplegar, un festiu més, mai ve malament. En tot cas, malgrat un fet tan important com va ser el canvi de nom de la població, tampoc Carraixet / Bon Repòs va continuar en mans dels Civera, sinó que entre les dècades de 1440 i 1450 va passar al cavaller Francesc de Menaguerra, un jurista ennoblit procedent de la ciutat de Tarragona, que havia arribat llavors a València per a fer-se càrrec de l'administració de l'Hospital de Sant Miquel, que era un hospital fundat pel seu besoncle, Francesc Conill, a finals del segle XIV. En concret, Conill havia donat la seva fortuna per a crear un hospital que atenguera els malalts pobres, cedint l'administració de la institució hospitalària a la família de la seva germana. I la seva germana estava entroncada amb els Menaguerra, que era una família de Tarragona. En conseqüència, cap a 1435, el cavaller Francesc de Menaguerra es va instal·lar a València i va començar a gestionar l'hospital, que per al seu manteniment, per al propi manteniment de l'hospital, tenia una sèrie de terres i rendes per tota l'Horta Nord, per exemple, a Vinalesa i a Meliana, a llocs molt propers. De fet, el mateix Menaguerra es va comprar una gran finca en el terme de Museros,
on en 1440 es va produir una aparició divina, es va aparèixer Sant Onofre i es va acabar creant allí el mateix convent de Sant Onofre de Museros, que en l'actualitat és una masia, és la masia que veieu ací, i de fet té una ermita al costat, que és la del convent de Sant Onofre. Però Menaguerra, Francesc de Menaguerra, no només va comprar aquelles terres de Museros, sinó que també va adquirir el senyoriu de Carraixet, que ara s'anomenava Bon Repòs o Vell Repòs. En aquest sentit, cal dir que de mitjan segle XV també tenim algunes llistes de pobladors i sabem que Bon Repòs continuava sent un lloc molt menut. Llavors, aproximadament amb una dotzena de famílies que serien un total d'uns 50 habitants. Per exemple, en 1445 sabem que els seus caps de família eren estos que veieu ací. Joan Arbó, Joan Arnau, Jaume Badia, Mateu Ferriol, Pere Muñoz pare, Pere Muñoz fill, Joan Pasqual, Antoni Pérez, Jaume Tarragó, Domingo Vinyoles, Jaume Ripoll i Isabel, que era viuda de Joan Ripoll, segurament pare de Jaume Ripoll. Com podeu comprovar, ací, a excepció de Ferriol, que crec que encara n'hi ha, no veiem els cognoms més típics de Bon Repòs, que arribarien més tard, el que també casa amb aquesta menudesa i aquesta certa fragilitat del poble en època medieval, amb molt poques famílies que venien i se n'anaven, sense acabar d'arrelar a la localitat. En relació amb això, cal dir que l'època de Francesc de Menaguerra és el moment en què, per a donar més impuls a la senyoria, es va crear també al costat de Bon Repòs un nou nucli, el de Mirambell, que en aquest cas va ser poblat amb musulmans. Concretament, la primera vegada que hem trobat en la documentació el nou lloc de Mirambell és en l'any 1454, quan apareixen els primers musulmans que estan arribant i fent-se vassalls de Francesc de Menaguerra, la qual cosa concorda a la perfecció amb les restes de ceràmica islàmica que es van trobar en les excavacions de l'ermita de Sant Joan, que en aquells moments era una mesquita. Són aquestes que veieu ací, que per la seva tipologia, els arqueòlegs ens les daten entre 1400 i 1450, que degué ser la data entorn de la qual es va impulsar la creació del nou nucli de Mirambell. No debades, en la mateixa dècada de 1450, hem pogut documentar l'arribada successiva de pobladors musulmans fins al punt que en 1475 sabem que a Mirambell vivia ja tanta població o més que en el nucli cristià de Bon Repòs. En concret, els caps de família en aquells moments de Mirambell eren els que veieu ací: Ahmad Hilal, Ali Hilal, Hussein Hilal, Ali al-Baji, Sulaiman Borroll, Yusuf Borroll, Ali al-Faqih, Saad Gradano, Tahir Malaura, Al-Marganí, Matoy, Oxorí, Ali al-Tarbarí i Xexé. És a dir, 14 famílies, evidentment de musulmans, que precisament coincideixen amb el nombre aproximat de cases que pensem que hi havia en el Mirambell medieval del segle XV, com vos explicarà Ferran Esquilache a continuació. No, ara no està. Com veieu, ell és el dels documents i jo sóc el d'interpretar les formes. Això és la mateixa foto que us he ensenyat abans en gran de tota l'horta, però això és només dels nuclis de poblament, de Bon Repòs i Mirambell, en 1945. Això és com eren en 1945, abans del creixement de la segona meitat del segle XX. En realitat, no se'n van molt. Bon Repòs és més gran de com era en l'edat mitjana, igual com està comentant Vicent, però Mirambell no era molt més gran de com era ja en l'edat mitjana. Va créixer molt poc després dels possibles moriscos. Però bé, a partir d'aquesta imatge, això és el plano més antic que tenim de Mirambell, que és de 1883, ja a finals del segle XIX, és el plano més antic que n'hi ha. No és del tot fiable, perquè en aquella època no es feien els planos exactes, però ja s'aproxima molt d'aquesta foto que tenim al costat, que és de 1973, o sigui, els 90 anys de diferència, n'hi ha entre una imatge i l'altra, i com veieu és pràcticament idèntica. L'únic que ha canviat és aquestes cases d'ací, que en el plano només n'hi ha una, i ara n'hi ha 3 o 4, però la resta és pràcticament igual.
com dic, el plano no és exacte i per tant per això és molt difícil veure, però estos dos trossos que n'hi ha així són el mateix del carrer Barraquetes i este tros en blanc que n'hi ha així és el corral que n'hi ha així, o sigui que és pràcticament idèntic, en aquests 90 anys de diferència és pràcticament idèntic. I a més, això pareix suggerir que durant molt de temps ha sigut sempre igual. Ara, evidentment no sempre ha sigut igual perquè la cosa va canviant amb el temps. Això seria, en la foto actual, sobre una foto aèria actual, seria, bueno, jo he analitzat les formes, igual que he fet amb l'Horta, he analitzat les formes dels carrers, les cases i tot això, i el que puc dir és que el carrer Barraquetes és el que va per fora, això és un afegit, probablement o de les preses dels processos moriscos o més probablement encara del segle XIX, quan es produeix un augment demogràfic, tots els pobles de l'Horta a partir de la industrialització comencen a créixer i tots creixen, poc o molt, tots creixen. Per tant, aquest carrer probablement és un afegit, un creixement d'època del segle XIX, de finals del XVIII i del segle XIX. De fet, el mateix carrer de Barraquetes pareix suggerir-ho, perquè el que n'hi ha ara són cases, probablement dels anys principis del segle XX, però el mateix carrer Barraquetes pareix suggerir que abans el que n'hi haurien serien barraques, i la barraca tots la coneixem, però és un tipus d'habitatge que apareix a partir del segle XVIII. Antes del segle XVIII no n'hi ha barraques en l'Horta de València. Per tant, això pareix suggerir que la data seria això. En qualsevol cas, segur que és un afegit, més tardà, posterior als processos moriscos. El que no puc dir, només a partir de la morfologia, és de quant és, però serà això, segles XVIII o probablement fins i tot del XIX. La resta de cases, el mateix. Hem vist que aquestes són afegides ja en la segona meitat del segle XX i la que n'hi ha abans és un afegit perquè, de fet, este carrer, el de la baixada de Carpesa, les cases d'ací donen totes a l'altra banda, són la part de darrere. I aquest també és més afegit. Per tant, el nucli original és, evidentment, el de la plaça de l'Ermita i el carrer Sant Joan i el del carrer del Barranc, efectivament. És a dir, l'interior, perquè mira cap a dins. D'altra banda, és que no se veu, però crec que n'hi ha... Sí, no se veu bé, però enmig d'aquests quadres... Fixeu-vos que les ratlles estan en taronja i en roig. Els taronges són les afegides més d'època contemporània i el roig seria el nucli original medieval. Però a banda, fixeu-vos que també n'hi ha ratlles taronja per al mig. Això vol dir intenta reconstruir més o menys com serien les divisions que s'han anat produint en època contemporània. És a dir, és el típic, quan se deixa en herència una casa, moltes vegades se deixa un fill, però moltes vegades se divideix entre dos fills, o moltes vegades se ven la meitat de la casa, o coses així. Per tant, de fet, amb el temps les cases s'ensorren i se tornen a construir noves perquè se fan velles, i pot ser on hi ha una casa se construeixen dos. Per tant, tota l'organització urbanística que tenim actualment, de les cases que n'hi ha actualment, en conseqüència d'aquest procés de divisió de les cases per herències, per vendes, per reconstruccions d'època contemporània. Però el que està en roig és un intent de reconstrucció, no vol dir que fora exactament així, perquè no es pot afinar tant, no es pot dir amb seguretat, però molt problema seria molt paregut, serien els solars de les cases originals, de les quals, ara sí ja ho posa sense res afegits, aquests són els solars aproximats de com seria Mirambell en origen. Com dic, coincideix, n'hi ha 14 solars exactament, 14 cases, que coincideixen amb els primers 14 pobladors que tenim documentats en paper. O sigui que la coincidència pot ser una casualitat, però pareix indicar que l'anàlisi morfològic està... I ho va calcular abans que jo trobara que hi havia 14 pobladors en 1476. És veritat. O sigui que no estava influenciat per aquesta idea, va ser espectacular. Efectivament. Doncs fixeu-vos que aquests solars, que jo dic que són els solars de les cases originals, fixeu-vos que són més grans que les cases actuals. Dins de cada solar, per exemple, això són dues cases i està dins d'un solar. Ahir és una única casa, però perquè és la més gran de les que n'hi ha per ací. Ahir tenien dues o tres cases. Com veieu, n'hi ha dues o tres cases, generalment dos, o a vegades fins i tot tres, dins de cada d'aquests solars originals n'hi ha dues o tres cases actuals. Això per què? Doncs mireu-vos. Les cases que n'hi ha actualment, és la típica casa valenciana de l'Horta, que tots coneixem, igual com les que n'hi ha en Montrepòs o en qualsevol altre poble de l'Horta, són cases que tenim la façana davant, que dona el carrer, dona directament al carrer, les finestres i la porta principal,
estan les habitacions i darrere està el pati, el corral, o el que vulgueu dir-li. Fins i tot pot haver per estable i coses així. O sigui, és una estructura d'època valenciana típica en què està la casa sempre dona al carrer i darrere està el corral. Però els musulmans, sabeu que en època dels musulmans no era així. Això és un tipus d'urbanisme occidental, de colonització, posterior a la conquesta, vull dir. Abans de la conquesta, els musulmans no tenien les cases així. Això és una reconstrucció d'un barri, d'un raval del sector de València, que se va excavar, van aparèixer les cases i se fa aquest dibuix reconstruït per a veure com eren. I fixeu-vos que és la típica estructura que tots coneixen de musulmans, que n'hi ha un pati central i les construccions se fan al voltant. Això no vol dir que en el segle XV, en Mirambell, les cases foren exactament així. Per què? Perquè això és d'època musulmana de veritat, això és del segle XI o XII. I estem parlant del segle XV, en època que governen els cristians. Els musulmans no estan dominats. Per tant, no vol dir que les cases dels musulmans foren així, però sí que n'hi ha un cert costum, que això se va cultural, que se va allargant al llarg del temps, i per tant el que indiquen les estructures, aquests parcel·laris que he identificat com a originals, llevant les divisions posteriors, és que les cases serien més o menys d'aquest tipus. Aquestes cases, per exemple, és un esquema de construir les cases d'una alqueria que n'hi ha de la Zubieta, que està en la Marina, la Vall d'Alcalà, que era un poble de moriscos, que després de l'expulsió dels moriscos van quedar abandonats i es van convertir en corrals per animals, i és un dels pobles que ha perdurat fins a l'actualitat. Doncs, a partir de l'anàlisi de les cases de la Zubieta es veu que tenien aquestes formes. A més, eren cases que anaven creixent en la família. Penseu que els musulmans tenen famílies molt més àmplies que els cristians. La família cristiana, que ve d'època medieval, que és la que ens ha arribat a nosaltres, que és la de pare, mare i fills, i ja està, com a molt avis quan es fan majors. Això és la típica família. Els musulmans no, els musulmans sabeu que tenim unes famílies molt més àmplies, que tenen un jeque, un xeic, un cap de família, que sol ser més ancià, i després n'hi ha els fills, els nebots, els nets, tenen unes famílies molt més àmplies. I en aquestes cases viuen 2 o 3 famílies nuclears, com les de les cristianes. Per això les cases solien ser més grans i vivia més gent. Com dic, això no vol dir que en Mirambell, en el segle XV, que és una moreria, fora aixina. Però aquest costum de famílies més grans explica per què aquestes cases eren més grans. Això és l'alqueria de Martorell, en l'Horta de Gandia, però ara ja pràcticament ha quedat dins de Gandia, però en l'edat mitjana era una alqueria, insistir sempre en el nom en el sentit de poble, de moriscos també, i fixeu-vos com eren les cases en la mateixa estructura que les dels cristians. Això probablement és l'actual, també com a conseqüència d'aquest canvi urbanístic posterior, però fixeu-vos que això és l'ermita actual, que està mig abandonada, però l'ermita, anterior mesquita, i com les cases estan apegades al llarg d'un camí al voltant de la mesquita. Doncs veig la mateixa estructura que trobem a Mirambell, encara que no ho parega. Perdó, no he ficat això bé. No va més enrere? Però és que no va. Ara. És el mateix sistema. Fixeu-vos que l'actual ermita, la mesquita, i les cases pegades al llarg d'un camí estaven pegades. Això què vol dir? Que l'anàlisi me suggereix que la part més antiga és exactament això. Aquestes cases són les més antigues, les primeres que es van fer. Per què? Perquè estan al voltant de la mesquita i segueixen la mateixa estructura de les típiques moreries del segle XV, que creen els senyors per a instal·lar musulmans. Al llarg d'un camí van ficant les cases molt més amples que les dels cristians, però en una estructura semblant. Per què té aquesta orientació? Doncs per la mesquita, precisament. Ahí teniu l'ermita actual, que la porta està orientada cap al nord-oest, el qual no té cap sentit, en principi, perquè les cases del nord de València solen estar orientades cap a l'est per aprofitar el vent que ve de la mar, i aquesta orientació és molt estranya, perquè per ahir, si aquestes cases són les primeres, com dic, ahir no n'hi havia res quan se van construir, lògic hauria sigut orientar-les cap a l'est, per a que ens entrara l'aire de la mar, com sol ser habitual. Però no es va fer així, es va orientar cap al nord-oest, clar, l'entrada principal, on està actualment l'entrada de l'ermita. Per què?
perquè la part de darrere, que és on estaria el mur de l'Alquibla, que es diu en totes les mesquites, n'hi ha un mur que es diu el mur de l'Alquibla, que en teoria està orientat cap a la Meca. Sabeu que totes les mesquites estan orientades cap a la Meca perquè els musulmans han de resar cap a la Meca. La Meca, en l'edat mitjana no sabien calcular exactament on estava, però sí que tenien una orientació aproximada i sempre s'haurien construït les mesquites cap al sud-est, que és exactament l'orientació que té la mesquita, l'actual ermita de Sant Joan. Està orientada justament cap al sud-est. No la porta principal, evidentment, sinó la part de darrere, el mur de l'Alquibla, que és on resaven els musulmans. Per tant, conclusió, les cases actuals de Mirambell estan orientades, tenen l'orientació i estan fetes com estan perquè estan orientades cap a la Meca. Ja ho sabeu. De fet, se'n va, no és exactament exacte el sud-est, se'n van 2 graus, però en fi, això és habitual en les mesquites medievals. De fet, la mesquita de València, on està la catedral de València actual, tenia exactament la mateixa orientació, sud-est. La porta actual, la porta de l'Almoina, la porta romànica, la que dona al Palau Arquebisbal, és on estava el mur de l'Alquibla en època que era una mesquita i està orientada cap allà. Per això la catedral actual té aquesta forma tan estranya, està orientada diferent a la resta del voltant, és per això, perquè també està orientada cap a la Meca. La porta de la romànica, vull dir. Doncs bé, això respecte a... tornar un moment. Respecte a l'orientació. Aquestes són, com dic, les més antigues i aquestes són les que s'afegeixen després. No és per casualitat, evidentment. La plaça es construeix, tot i que originalment és un carrer i les cases estan al llarg d'aquest carrer, la segona fase, que és probablement una segona fase de construcció, que no seria molt més tardana, però probablement uns pocs anys després, però uns poquets anys després, no hauria molta diferència entre un i l'altre, doncs se fa aquesta segona fase de construcció. I ja se li dona aquesta forma triangular en la plaça central, que no és casualitat que queda just davant de la mesquita, evidentment, i després que queda tancat. Per què? Doncs actualment sabeu que per així està tancat, la casa actual és molt moderna, però està construïda d'una altra casa que en les fotos se veu, i tots vosaltres ho sabreu perfectament, que abans hi ha una casa antiga que ja tancava aquest carrer, i aquest carrer ha estat sempre tancat. És el que deia abans Rosella, que quan passejava li diuen que eren els atxucats i tot això. Efectivament és veritat. Això sempre està tancat, però no perquè n'hi hagi una tradició islàmica dels atxucats, perquè els atxucats serveixen per a entrar on se pot, sinó per una necessitat de defensa. Això estava tancat i això, este quadre que fa el carrer del Barranc, és molt probablement un indicatiu que ahir també estava tancat antigament. Això segurament s'obriria per a quan construïren el carrer de les Barraquetes, per a poder comunicar amb la plaça central més fàcilment. Ho obririen segurament. És una suposició, però és lo lògic. Ho obririen després de l'expulsió dels moriscos per a poder comunicar amb la plaça. Però aquest quadre que fa ahir indica que aquesta casa abans era molt més gran i que tancava el carrer també per ahir. Per tant, l'única eixida que n'hi havia era per ahir, l'actual carrer. Ahir no tinc clar si aquestes cases serien antigues o seran posteriors, però en fi, com a mínim, per ahir és l'únic lloc que estaria obert. Per què? Doncs perquè ja sabeu que a l'edat mitjana normalment el lògic era tindre muralles, però les moreries rarament tenien muralles, precisament perquè com els que vivien allí són musulmans que estan sotmesos als seus senyors, a la societat cristiana, els senyors normalment no els permetien tindre muralles per a que no se pogueren fer forts dins. Però què és el que feien? Doncs les mateixes cases les construïen cap a dins i per això mateixa té aquesta estructura de tot el que està cap a dins i els carrers tancats, i l'única eixida d'ahir. És la manera de protegir-se que tenen ells. Protegir-se perquè penseu que en l'edat mitjana no és que estigueren a la brega tots els dies. Els cristians i els musulmans convivien i parlaven entre ells i feien negocis i tot el que vulguis. Però de quan en quan n'hi havia alborots i n'hi havia morts, fins i tot. De fet, l'assalt a la moreria de València és de 1455, o sigui, entre 5 i 10 anys aproximadament després de la fundació de Mirambell. Només 5 o 10 anys després de la fundació, els cristians estan assaltant la moreria i van matar a la majoria i, de fet, va quedar mig despoblada durant molt de temps la moreria. Vull dir, no és que estigueren en el dia a dia, n'hi haguera conflictes, però sí que de quan en quan els ànims se pujaven i podien atacar els musulmans. Aquesta era la manera de protegir-se, era tancar-se sobre si mateixa. I l'única punt d'entrada era ahir.
Ahí segurament devia haver una porta, com esta que tenim així, de Berfull. Berfull és també una moreria en la Ribera Alta, prop de... com es diu el poble? Algemesí? No, Algemesí no. Entre Manuel, l'Énova, un poc més al nord, està el terme no recordo quin és. Però bueno, és una moreria que també, ahí tenim des de l'aire, és igual, un carrer on les cases estan a banda i banda i estan tancats en les dues bandes per portes. Fixeu-vos que no és una muralla, no és que està tancant, és les mateixes cases les que fan de muralla. I la porta és només això, no és una muralla, està construïda, encaixada entre les parets de les cases. És la mateixa casa les que fa de muralla. El més lògic és que en Mirambell n'hi haguera exactament el mateix. En aquest punt, o ahir, però més probablement ahir, si algun dia l'Ajuntament de diners i es cava, probablement trobarà una porta. No és que sigui necessari, però probablement n'hi hauria una porta ahir. Insistisc, encaixada entre les dues cases. En les dues cases que hi ha allà, sigui una porta i se pot tancar per la nit i, si és necessari, en moments de perill se pot tancar. I, per últim, en aquest corral o pati del carrer Barraquetes, en la foto aèria es veu, no he pogut entrar mai, però des de la foto aèria es veu, este mur, no és segur que sigui l'original del segle XV, però almenys sí que està al mateix lloc que l'original de quan es va fundar la moreria. I aquest mur, fixeu-vos que és el que tanca aquesta casa, però fixeu-vos com continua en la casa del costat. O sigui, el mur és més antic que la pròpia casa. I això vol dir que, si no és l'original, probablement està reconstruït després, però sí que està en el mateix lloc que el que n'hi havia originalment. I això és un dels vestigis que queda d'esta moreria que, per acabar, simplement, l'anàlisi morfològica indica tot això, com podeu veure, tot no és segur, però més o menys aniria així. I en qualsevol cas sí que vull que abans d'acabar i que continua Vicent en el final, és remarcar el fet que això que teniu així és una espècie de joia patrimonial perquè no n'hi ha altra moreria tan ben conservada. Conservada, a veure, sentit urbanístic. Les cases, evidentment, no són les mateixes. Les cases són del segle XX. Estan construïdes damunt de les cases antigues, d'època moderna, i aquestes estarien construïdes abans damunt de les dels musulmans del segle XV. Segurament, si és que algú cava baix, n'hi haurà fonaments de les cases originals. Però vull dir, les cases no són les mateixes, però l'urbanisme, la forma, el que s'ha conservat ahir, és una moreria tal qual del segle XV. Per tant, l'urbanisme, i a més, com que s'ha ampliat molt poquet, i encara n'hi ha fins i tot un poc d'horta per al voltant, doncs és un nucli ahir molt característic, molt patrimonial, d'una joia patrimonial, vaja, que si pot ser que la conserveu. I això és tot. I a més, jo crec que és l'única moreria que es conserva també i habitada, que ja efectivament. Berfull es conserva molt bé, està a punt de caure, fem moltes crides de quan en quan a patrimoni, però habitada, així tal qual, doncs crec que és l'únic cas valencià almenys. A més, tot el que ha explicat Ferran, d'aquest tancament de la moreria de Mirambell sobre si mateixa, exemplifica molt bé la situació dels musulmans en el regne medieval de València. I ja per acabar us expliquem quina era aquesta situació, que era una situació de subjugació sobretot als senyors cristians i d'explotació diferencial per causa de la seva religió i de la seva condició de població vençuda i sotmesa després de les guerres del segle XIII. I, de fet, aquesta subjugació i aquesta explotació es materialitzaven de diverses maneres que hem pogut observar molt bé també clarament a Mirambell. No només per aquest tancament de la moreria, sinó per altres dades que hem trobat a nivell documental en els arxius. En primer lloc, aquest fet físic, aquesta segregació. Hi havia una segregació entre musulmans i cristians. La població musulmana es mantenia apartada de la cristiana, com passava a Bonrepòs i Mirambell, i sobretot hi havia una prohibició de casar-se entre ells, ja que no hi havia matrimonis mixtos entre musulmans i cristians, per tal d'evitar que els musulmans s'assimilaren i acabaren les raons que permetien aquella explotació diferencial. En segon lloc, en moreries com les de Mirambell, els musulmans treballaven les terres mitjançant contractes temporals que anaven actualitzant la renda cada pocs anys, a diferència dels cristians, que
que normalment solien pagar rendes fixes, que evidentment eren menys profitoses per als senyors. A més, com que els musulmans de les moreries eren normalment gent desarrelada, prompte s'havien d'endeutar molt fortament amb els senyors cristians, com hem vist que també passava a Mirambell, i això era una forma de mantindre'ls subjectes a la terra i dòcils a les imposicions senyorials perquè devien molts diners als mateixos senyors. Finalment, també les lleis i la justícia eren molt més severes amb els musulmans i donaven als senyors moltes més prerrogatives respecte a ells que respecte als cristians. Això ho hem vist molt bé també en aquest cas, perquè, per exemple, en la dècada de 1480 hem documentat fins a 2 casos en què el senyor de Bonrepòs i Mirambell ni més ni menys que va esclavitzar a 2 vassalls musulmans com a commutació de la pena de mort que els havien aplicat amb anterioritat. És a dir, que ell, com a senyor, tenia el poder de perdonar-los la vida, però a canvi del fet que passaren a ser els seus esclaus, la qual cosa era d'un profit enorme, perquè el preu dels esclaus en el mercat era molt alt. Llavors el senyor el que feia, més que tindre'ls en casa, era vendre'ls en el mercat d'esclaus. Tot plegat, totes aquestes raons expliquen que el cavaller Francesc de Menaguerra estiguera tan interessat en la dècada de 1450 a crear una moreria al costat de l'antic nucli cristià de Bonrepòs, ja que els beneficis n'eren moltíssims. Ara bé, cal indicar que també la conflictivitat en llocs així era molt alta i, per exemple, hem pogut documentar uns greus enfrontaments entre famílies musulmanes, entre els Gradano i els Sentido, que eren de Mirambell, que van culminar, a més, amb un terrible crim el dia del Corpus de 1491, en què un d'una família va matar a ganivetades a un altre de l'altra família en la plaça del Tossal de València, poc abans que passara la processó del Corpus, la qual cosa va causar una gran commoció en la capital que va estar a punt d'ocasionar un nou avalot contra el que quedava de la moreria de la mateixa ciutat de València. En tot cas, aquest crim del dia del Corpus, que és realment interessant, ja el llegireu en el llibre que es publicarà d'ací a uns mesos, i ara només ens queda anar lligant alguns darrers caps. Cal dir en aquest sentit que després de Francesc de Menaguerra, el següent senyor de Bonrepòs i Mirambell va ser el seu fill, el també cavaller Francisc Jardí de Menaguerra, que va obtindre la jurisdicció plena de la senyoria en 1472, la qual cosa, com vos deia al principi, era la dada més antiga que teníem fins ara sobre el lloc. És a dir, que de tot el que m'he explicat fins ací no sabíem absolutament res. I després de Francisc Jardí de Menaguerra, la senyoria va passar a la seva filla, Àngela de Menaguerra, encara que finalment, en la dècada de 1520, va acabar en mans d'una branca lateral de la família, que era la dels Montoliu, que també provenien directament de la ciutat de Tarragona. I el senyoriu es va mantindre la mateixa família dels Montoliu fins a la fi de l'antic règim, uns segles després, que és una etapa que nosaltres no hem estudiat, encara que sí que hem dedicat un apartat a l'expulsió dels moriscos en 1609, que va comportar que tots els habitants de Mirambell hagueren d'abandonar les seues cases, que van ser reocupades per cristians al llarg del segle XVII. Com a darrera dada sobre això, comentar que en les llistes de pobladors d'aquella època, del segle XVII, sí que veiem ja alguns dels cognoms que han arribat fins a l'actualitat, molts d'ells, Cortina, els Forcar, el Ros, el Salbert, etc. En qualsevol cas, com deia, fins ací arriba la nostra investigació, centrada a tractar d'esclarir els orígens medievals de Bonrepòs i Mirambell a través d'anàlisis paisatgístiques i urbanístiques, com heu vist, i també a través de l'estudi de centenars de documents conservats en els arxius valencians. Per tant, ara ja, per acabar, podem fer-ne balanç. Què sabem d'aixòs orígens del poble? En primer lloc, que el nucli de Bonrepòs era anteriorment la població de Carraixet, que enfonsa les seues arrels en època andalusina. En segon lloc, que Carraixet es va crear com a conseqüència de la construcció de la séquia de Montcada per part de llauradors berbers i àrabs en època d'Al-Àndalus. En tercer lloc, que Carraixet
va passar a mans cristianes en època de la conquesta de Jaume I i almenys a partir de 1370 va pertànyer a diversos senyors, com el cavaller Berenguer Fabra, el retor Pere Osinyà, el notari Jaume Desplà o els cavallers Joan Escorna, Galceran Civera, els Menaguerra i els Montoliu. En quart lloc, que cap a la dècada de 1430, Carraixet va canviar el seu nom pel de Bon Repòs, possiblement per tal d'evitar l'associació amb les forques que estaven allà al costat i també en relació amb l'advocació del Civera en favor de la Mare de Déu de la Llet o del Bon Repòs. En quin lloc, que Bon Repòs va ser un lloc en època medieval prou menut i que, entre altres raons per això mateix, cap a 1450, el senyor Francesc de Menaguerra va decidir crear un nou nucli al costat, anomenat Mirambell, en aquest cas de musulmans, que el van poblar en unes condicions d'explotació molt forta fins a l'expulsió definitiva dels moriscos. I en cert lloc també hem pogut aportar altres informacions complementàries, com molts noms dels pobladors cristians i musulmans de Bon Repòs i Mirambell entre els segles XIV i XVII, o la troballa del camp de Tarongers més antic documentat en tot el territori valencià. Com vos deia al principi, això ha sigut com obrir aquella antiga caixa de joguets i trobar aquesta granoteta que ens ha dut memòries i memòries sepultades per segles d'història que en uns mesos tindreu reunides en un llibre. Esperem també que a partir d'ara formen part de la vostra memòria col·lectiva i si teniu qualsevol dubte o qüestió sobre el que hem explicat, ara, si voleu, podem fer una ronda oberta de preguntes. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció.